I la veritat és que han sigut setmanes amb molta incertesa i bé, ara que per fi els clubs van arribar a un acord amb la federació perquè es pogués engegar la competició, doncs ja tenim ganes de poder plasmar una mica en partits oficials el que portem treballant des del mes d'agost. Al final, especialment pels jugadors, es feia molt difícil portar entrenant des de principis d'agost i encara no he pogut iniciar la competició, així que bé, molt satisfets de poder per fi arrencar. La transició, avui centrem molt en atac i demà en defensa, vale? I malgrat que oficialment es feia cada setmana, internament ja sabíem una mica la situació. Llavors treballaves una mica sense un horitzó clar de quan seria el primer dia de posar a competir a l'equip. Això pels jugadors era complicat, estar donant el 100% cada dia sense saber quin seria el dia exacte que podrien començar a competir, amb el qual crec que és una bona notícia. Tots els equips comencem des de zero, comencem amb les mateixes sensacions perquè bé, els jugadors porten sense jugar un partit de Lliga des del mes de març, però no només aquí, sinó en qualsevol equip, i bé, això crec que farà que a l'inici especialment hi hagi bastanta igualtat i que hi hagi bastantes errades, percentatges baixos, que costarà al principi. Creia que era un error proposar un calendari de competició com una temporada normal. Era important tenir setmanes de recuperació de possibles partits aplaçats que no teníem en el primer format de Lliga que ens van presentar i sí que tenim ara, amb el qual crec que és un avanç important el fet i que crec que és el que pot fer viable que puguem començar i acabar la Lliga. Nosaltres a l'inici de la temporada, quan vam estar planificant, no sabíem que hi hauria tants problemes per començar. Ens vam plantejar continuar la línia de la temporada passada. Quins objectius a nivell classificatori ens podem marcar? Bé, és complicat perquè no sabem en quines condicions competirem cada setmana. No som un equip que des del primer dia ens marquem un objectiu de quedar dalt de tot, però sí que som un equip ambiciós. Crec que l'any passat vam anar de menys a més i bé, aquest any doncs, ens agradaria seguir mostrant la versió que vam intentar construir la temporada passada des del primer dia.